ahir era d'or i tristesa. Com veu la cançó, música hi era, just en el moment en què la pena em tenia. Vas venir així com un llibre obert. Negre era el cel, blau era el dia. El temps corria lent, fora la via d'un tren que havia marxat, un altre venia. Com un començament de nou per mi. Nostàlgia era la cançó, trist era el meu vers ahir. I les línies de les teves mans em van canviar el cabell, fent-me molt millor del que era ahir. No hi ha ningú com tu, no hi ha ningú com tu. Gràcies per la llum i el dolor que ha de vindre. Sé que algú millor pot guardar-te aquests llavis, però et quedes aquí, amb mi, amb un somriure així. De lladre i un cor de pel·lícula made in Hollywood. Se n'ha esborrat ja els raïls de les vies del tren, però un pas valent, el dolor en moviment. Mirar-te és pura violència, ara que vinc d'un cor prestat a mitges, d'una llum que no alimenta, de masses solitaris dies. Aquestes dues sabates i l'atac de cor torna galopant. Les teves avingudes com en un film, la sort canviant. En directe una caiguda lliure, però duc el meu millor posat. Un bitllet de tren a només una hora i quart de veure. Torno per les teves avingudes amb un bon sentiment.